Aquesta setmana, des de la Biblioteca La Bòbila, recomanem C'est l'histoire de la série noire, que és la història de la sèrie noire, que és la primera col·lecció de novel·la negra francesa i és la col·lecció que ha donat nom a la novel·la negra. És a dir, la novel·la negra es diu negra perquè la primera col·lecció que es va fer es deia sèrie noire. Aquesta col·lecció va començar just després de la Segona Guerra Mundial, l'any 45. Gallimard era una editorial prestigiosa francesa i Marcel Duhamel l'any 45 els va proposar fer una col·lecció de novel·la criminal dura, que, diguem-ne, absolutament allunyada del que es coneixia com a novel·la policíaca, d'intriga i tal. I van començar a publicar autors americans, anglosaxons, i novel·les que bàsicament es basaven en uns diàlegs molt potents, amb accions molt trepidants, amb molta violència, que això és el que va conformar la novel·la negra. A pesar de que la novel·la negra la van crear els americans als anys 20, van ser els francesos els que li van donar nom i els que li van donar cos. És a dir, els americans escrivien novel·la negra i al cap de 20 i escaig d'anys els francesos van dir això es pot ajuntar perquè té unes coses en comú i això és la novel·la negra. I aquest és també un llibre fantàstic